Després de la victòria, a l'últim minut la setmana passada contra el Ribarrotxa B, el Vallbonense rebia el Mas de Tous al Racing de Paterna. Moment de signar la quarta victòria consecutiva en una jornada on els tres punts acostarien a l'equip als llocs de la promoció, ja que el duel directe entre el Manises i el Vilamarxant, els dos equips per davant de la classificació, permetria retallar punts en cas de victòria. Tant el Vallbonense com el Racing van plantejar un partit molt seriós, per moments intens, on els de Fran Ballesteros, a pesar de jugar bé, es veien ofegats de cara a la porteria rival. Per això, va ser que les millors oportunitats dels primers 45 minuts van ser per als de Paterna. Primer van provar amb esta falta des de molta distància i després ho van intentar de totes les maneres possibles, però el Racing es va topetar amb un magistral Josep Baixespals, que va impedir que pujara el 0-1 al marcador. Molt meritoris van ser aquestes dos grans parades amb només 20 segons de diferència, senzillament espectaculars. Però encara va intervenir una vegada més de manera decisiva, amb este mama, on Josep va provocar que el davanter del Racing se li fera de nit i no anotar el primer de la vesprada. Per al Racing eren les ocasions, però marcar era cosa del Vallbonense. Rubén, amb este gran gol, ficava els blanquirrojos per davant. Una alegria que només durava 3 minuts, els 3 minuts que el Racing va tardar en empatar el partit. La reacció no es va fer esperar i Juanjo va marcar el 2-1 definitiu que deixava els 3 punts al Mas de Tous. Tres punts amb permís del travesser que es va ficar del costat local a una de les últimes accions del partit. Victòria patida i treballada, la quarta consecutiva. Quizá eso en la primera parte nos ha pesado un poquito la presión, hemos vuelto a días donde con el balón en los pies nos costaba un poquito, pero bueno, aún así el equipo sabía que el partido dura 90 minutos, en el descanso hemos corregido dos o tres cositas y nada, la segunda parte creo que se ha hecho un buen trabajo, el resultado creo que ha sido justo, ¿vale? Y nada, muy contento por los chavales porque a pesar de todas las bajas que hemos tenido durante la temporada, pues seguimos ahí a falta de 4 jornadas. Y nada, 4 victorias seguidas, donde hemos jugado contra rivales que venían con dinámicas muy buenas y eso quiere decir pues, que las cosas se están haciendo bien. Independientemente dels resultats dels rivals, la victòria permet al Vallbonense apropar-se una miqueta més al segon lloc, el que donaria la possibilitat de jugar la promoció d'ascens. El Liria también ha perdido, que aunque lo tenemos lejos, pues quedamos a 7 puntos y tiene que venir aquí. Es verdad que quedan 12, que tenemos muy poco margen de error, pero bueno, nosotros tenemos la ilusión de intentarlo hasta el final y para eso estamos trabajando. Diumenge de vesprada, el Vallbonense visitarà el Mislata, equip que està a la part baixa de la classificació i per la part de dalt encara esperen més duels directes. Una altra jornada on la victòria podria ser més que 3 punts.